Bé, ara que veieu la pantalla, enteneu la pregunta de Miquel Àngel Pradilla, a veure si algú és capaç de llegir el, el, el que posa al principi. És el català a les xarxes socials, una catàstrofe? Bé, eh, hem fet un, un exercici d'imaginació per intentar condensant el títol totes les coses que es poden arribar a fer quan s'escriuen whatsapps. Aleshores, això és un projecte, una presentació és entre la, la Carme Bach i, i jo, que formem part del projecte ICODEL, d'identitats i cultures digitals en l'educació lingüística, que és una recerca finançada entre dos grups, eh, Grael de la Universitat Pompeu Fabra i el grup d'investigació en mediació lingüística de la Universitat de Lleida. Uh, sí, ho faig bé. Aleshores, començo explicant el punt de partida, eh? ho he condensat amb motiu, premisses i hipòtesis del treball. La primera és que la joventut construeix les seves identitats digitals i s'apropia a les actuals pràctiques culturals fora de l'àmbit acadèmic i de manera incidental. Per altra banda, les institucions educatives no incorporen majoritàriament aquestes noves formes culturals digitals en els seus programes formatius ni en la seva activitat d'aula. És a dir, podem dir que hi ha una eh, dissociació, una esquizofrènia entre el món de, del, del lleure i el món acadèmic. Això eh, provoca la dissociació entre l'activitat vernacle, i aquesta paraula és molt important, eh, pot semblar en, el, en aquest moment... Uh, casual, però és una paraula que té una llarga tradició en la mateixa soci sociolingüística variacionista, és a dir, el vernacle, és tal com parlem quan no ens fixem com parlem. Uh, per tant, l'activitat vernacle, que és tot el que es fa quan estàs en la teva intimitat espontàniament per passar-t'ho bé. Que desenvolupa l'estudiant en la seva vida social, amb els seus productes culturals, valors i normes, i la tasca escolar de l'aula que segueix ancorada en el paper i l'escriptura analògica. Per tant, aquest seria el punt de partida. En aquest context, l'objectiu general del projecte és documentar i analitzar, per tant, simplement una posició en principi objectiva, sense valorar, a fons aquest conflicte social, com també el canvi de paradigma educatiu que suposa. Pel que fa a la feina que fem la Carme i jo dins del projecte, nosaltres ens, ens ocupem d'un dels cinc àmbits que es titula Normes Digitals. I l'objectiu d'aquest eh, àmbit és analitzar els escrits anormatius, eh, també intenta ser un terme eh, objectiu, eh, simplement no segueixen la norma, no, no hi ha cap valoració, Eh? L'escriptura simplificada, en anglès ja s'ha creat el, el terme speak, és a dir, llengua de, la, de les xarxes, que elaboren els joves alumnes de grau avui dia, com també els seus contextos d'ús, interlocutors, el gènere discursiu, nosaltres ens centrarem en converses de WhatsApp, i en eh, variacions gràfiques i les seves funcions. Aleshores, eh, els marcs teòrics, ja d'entrada veieu que és en plural, com és ja bastant freqüent en les recerques de eh, la lingüística aplicada, eh, mirem d'aprofitar diferents elements i conceptes de, de diferents marcs teòrics. Eh, el primer és l'anàlisi dels col·loquials orals, el, les converses de WhatsApp, si diem ja converses de WhatsApp, encara que siguin escrites, partint de la idea de conversa. Per tant, un referent ineludible és Peirató. Eh, també ja hi ha començat a fer algunes anàlisis de col·loquials escrits. Tenim eh, investigadores pioneres com són Isabel Montesinos o Marta Torres Vilatarsana. Eh, una nova disciplina que ja s'anomena ja ciberpragmàtica, hi ha un autor de referència de la Universitat d'Alacant, eh, que ja utilitza aquest terme, no podia ser d'una altra manera també variacionisme sociolingüístic. Farem un estudi amb variables independents, com detallaré d'aquí un moment. Un corrent nou, una disciplina nova dins dels de estudis de literacitat, Uh, és aquest, uh, aquest corrent que s'anomena nous estudis de literacitat, que de fet són els que uh, han um, definit aquestes pràctiques de WhatsApp com uh, pràctiques vernacles, entre altres conceptes. Uh, una altra disciplina que ens sembla que ens pot aportar moltes coses és la que s'anomena en anglès folk linguistics, En francès s'anomena lingüístic popular, per tant suposo que en català podríem dir-ne també lingüística popular, que és la, la, simplement girar la mirada cap al que saben fer els parlants amb la llengua, el que són conscients que saben fer els parlants de la llengua, la capacitat metalingüística i les opinions que tenen sobre, eh, sobre el que fan. I, finalment, l'anàlisi la, del discurs. Si passem a les metodologies de treball, també és en plural, el primer que estem fent ara mateix són recollides de converses de WhatsApp. Uh, ara mateix us podria ensenyar que un alumne m'ha enviat en uh, un el correu electrònic converses, les envien quan poden i nosaltres, evidentment, les acceptem sempre que... perquè si ja que són víctimes els facilitem la, la vista. Aleshores, aquí posa anteriors a l'entrevista, perquè nosaltres el, el, el procés és que vam es, fer una entrevista amb aquestes persones per convèncer-les que col·laboreixin, però, esclar, a partir del moment que li dius que vols mirar en, de WhatsApp, en converses de WhatsApp, Mm, hi, ha, hi ha la paradoxa de l'observador. Per tant, el pacte és que ens poden enviar converses de Nadal, de quan vulguin, i, i així no, no seran, en principi, espontànies. Tècniques etnogràfiques d'entrevistes en profunditat, eh, que ara ho veurem amb detall. Eh, recollida de variables independents dels participants en les converses, també les comentaré amb una mica de detall. Uh, aleshores, tot això uh, farà un corpus, que també ara us presentaré en detall, que uh, processarem amb l'eina informàtica Atlas-T la qual cosa ens obligarà a fer una inevitable taxonomia de, de, per als fenòmens investigats. Eh, alguna de les feines que ja hem fet és revisar les taxonomies que ja s'han elaborat, perquè això, com sempre en anglès, ja, fa, ja fa 10 anys que s'ha fet i ja tenen unes classificacions que a nosaltres no ens acaben de convèncer i, per tant, ens haurem de barallar amb aquestes taxonomies. Eh, quins són els resultats a dia d'avui? Eh, Tenim eh, el primer que vam fer eh, per començar el, tot el procés va ser fer una enquesta sobre els coneixements de les xarxes socials eh, entre les quals doncs, també demanàvem quina llengua era la que parlaven els, els, els alumnes, si, si feien servir el, el català en els whatsapps, que ens va permetre després fer la selecció. Això ens ha permès recollir 139 respostes d'alumnat de primer, 30 respostes d'una assignatura que hi havia alumnes de tercer i de quart. Per tant, ara tenim 169 enquestes de joves entre 18 i 22 anys que expliquen quines xarxes socials digitals fan servir, les xarxes socials del, del Nacho, sinó les, les, les noves xarxes socials, les digitals. Tenim ja unes dades quantitatives, tenim de moment sense comptar les que m'acaben d'arribar, eh? eh, 107 converses, eh, tenim, de veritat, eh, us ho juro, 1.418.151 paraules de converses, perquè ens han donat alguns, eh? tu tens una conversa amb 50 persones, eh? o sigui que... Eh, I el nombre de participants diferents, 228. Eh? I de moment encara no, no hem acabat de recollir les dades. Pel que fa a les variables independents que tindrem en compte seran el sexe, l'edat, si declaren que tenen el català com a llengua 1, si es declaren bilingües català-castellà o si declaren que tenen una altra llengua i el català com a llengua 2 o dues altres llengües i el català com a L3. La veritat geogràfica, Aleshores, la relació entre participants en les converses, distingirem entre relacions socials primàries, és a dir, entre si, si, si és familiars o amics, o secundàries. I aquí, per exemple, eh, ens han passat whatsapps de, per fer un treball d'una assignatura, això en principi considerem que són relacions més aviat secundàries, perquè és entre companys d'una assignatura. A la classe social, uh, fem una distinció molt elemental entre alta, mitjana i baixa. El nivell cultural hem procurat intentar definir-lo a partir del seu nivell d'estudis. En principi són alumnes de primer de grau, considerem que estan ja en l'àmbit superior. El consum cultural distingirem entre si, bàsicament, quan en el seu lleure miren sèries de televisió per passar l'estona i prou, o si hi ha una certa voluntat de fer activitats de reflexió o de, segons com, de formació. I un tercer element seria el coneixement de llengües. Després aquí eh, els demanem eh, si, si ells desenvolupen alguna forma d'argot entre les converses entre els seus amics. Bé, l'informant prototípic que esperem, veient la mostra que tenim, que no ho he dit, però òbviament no serà una mostra com les que s'han presentat aquest matí, de les enquestes estratificades, etc., sinó una mostra de conveniència, mm, aprofitem l'alumnat que tenim. Per tant, serà dona de 18 anys, amb el català L1, de central, eh, tindrem bàsicament converses de, entre amics, Uh, seran de classe mitjana perquè són, la majoria són fills de salariats i han començat a fer entrevistes i se, sembla que serà així. Uh, I el nivell, el nivell cultural, doncs, uh, considerem que tenen estudis superiors en curs, consum cultural més aviat d'entreteniment, als 18 anys sembla que és més aviat així, i com que són alumnes de traducció, doncs, uh, per entrar a la nostra facultat han hagut d'acreditar un coneixement d'anglès bastant important, per tant, tindran una tercera llengua. Bé, les entrevistes etnogràfiques semidirigides, hi ha quatre blocs. El primer bloc que tractem, comencem per un aspecte que considerem més aviat objectiu i, per tant, d'entrada no, no els posem en alguna situació que podria ser, segons com, incòmode. Parlem dels condicionants tècnics de les converses de WhatsApp, no?, per exemple, si tenen activat el corrector automàtic, què en pensen? És a dir, hi ha tota una bateria de preguntes. El segon serien els condicionants pragmàtics, retòrics, discursius. L'altre dia vaig fer una entrevista i una noia em deia jo normalment eh, faig eh, escric, però quan soc al carrer i vaig caminant per no topar amb, una, amb un fanal, el que faig és una nota de veu. Eh? Llavors això seria un condicionant, diguem-ne, pragmàtic. Mm? El tercer bloc ja és de la llengua, si escriuen diferents segons el, els interlocutors, eh, si respecten els, eh, els, el, la normativa. De moment jo he fet dues entrevistes i segurament eh, podria ser que els nostres alumnes pobrets ja tinguessin el virus de la normativa inoculat i em confessen que sí que procuren posar els accents etc eh, etc. Per tant, potser tindrem una mostra una mica esbiaixada la podrem contrastar amb com escriuen els, els, els seus amics que no estan normativitzats. Bé, i l'últim bloc és la representació sobre la llengua del de WhatsApp. Aleshores, per exemple, una de les meves entrevistades em deia, se li va escapar, diu, és que jo el que no vull fer és destrossar la llengua això jo crec que de la mostra ja hi ha una certa... Eh? Per tant, preguntes com si la manera d'escriure el WhatsApp influeix en la manera d'escriure en general, és el català una llengua fàcil de fer servir en el WhatsApp, etc etcètera, etcètera. Bé, i jo amb això acabaria. Si voleu qualsevol cosa, aquí teniu les nostres adreces. Moltes gràcies, moltes gràcies, Joan. Eh, ara és el torn d'Aina Lavernia, que es parlarà de la incidència de certs factors sociolingüístics en la implantació de 16 eh, variants sintàctiques en català. La seva tesi doctoral. Gràcies. I... sí, efectivament... Perdona. Efectivament, eh, avui us parlaré una mica de la meva tesi, que porta el mateix títol que aquesta presentació. La vaig defensar al setembre, però bé, en faré unes quantes pinzellades. Bé, eh, el grau de coneixement de la normativa és i ha estat des de fa temps objecte d'un debat profund. En l'àmbit català eh, hi ha autors que reclamen que cal canviar una determinada norma, per exemple, doncs perquè no està prou implantada, o també hi ha autors que manifesten una preocupació pels dèficits de l'expressió escrita. La recerca disponible ara mateix sobre estudis de coneixement i ús de la llengua, com diu la Comissió de Coneixement i Ús de la Llengua, és insuficient, fragmentària i sovint doncs, està poc difosa. D'una banda, tenim estudis amb dades indirectes o parcials pel que fa al grau d'implantació, sobretot de la sintaxi, però que no acaben de relacionar-lo amb factors sociolingüístics. I d'altra banda, doncs, hi ha molts estudis, sobretot del Consell Superior d'Avaluació, que relacionen factors sociolingüístics amb el grau de coneixement de català i en determinen la incidència. Ara bé, no se senten en aspectes concrets de la llengua. Llavors, d'alguna manera, tenim una idea general de les mancances, per exemple, dels alumnes, tenim intuïcions, però no hi ha una manera sistemàtica de veure si la nostra percepció és subjectiva o no ho és. Uh, si avaluem si aquests aspectes estan implantats, aleshores podrem veure si convé fer-hi més èmfasi des de la des de la secundària o en llibres de text, etc. És per això doncs que en aquest estudi es desenvolupa una metodologia per avaluar el grau d'implantació de la norma i determinar la incidència de certs factors sociolingüístics. Aquesta metodologia concretament, s'aplica a casos de sintaxi perquè és una de les àrees en què diversos gramàtics i professionals de la llengua consideren que hi ha normes en què no s'han implantat prou i, d'altra banda, en què els alumnes obtenen puntuacions més baixes però ja des de la secundària. Per això, doncs, l'objectiu és avaluar el grau d'implantació però de diverses variants sintàctiques i determinar la incidència de certs factors sociolingüístics en el grau d'implantació d'aquestes variants. A continuació, presento els plans d'anàlisi de la metodologia que, de fet... És una mena de camí per assolir l'objectiu general que acabo d'esmentar. El primer seria identificar variables sintàctiques que poden tenir una implantació controvertida. El segon seria analitzar què és el que diu la normativa d'aquestes variants. El tercer és calcular el grau d'implantació de les variants. I finalment el quart és identificar factors sociolingüístics que poden contribuir a l'èxit o el fracàs de la implantació de les variants sintàctiques. Llavors, en aquest, en aquest sentit, la llengua normativa i l'avaluació de la implantació de la norma permeten identificar i analitzar les variants sintàctiques i la sociolingüística variacionista permet relacionar variables dependents, que en aquest cas és el grau d'implantació de les variants sintàctiques, amb variables independents o factors, com pot ser, per exemple, el grau d'ús global de català dels alumnes. Bé, quines variables s'han triat? Se n'han triat 16, que pot semblar que tenen problemes d'implantació, tenint en compte, d'una banda, la freqüència amb què apareixen en llibres d'estil i manuals de resolució de dubtes, s'ha fet un buidatge de 19 hores, i també les 1.000 fitxes més consultades de l'Optimot, i d'altra banda, tenint en compte l'experiència docent pròpia i la participació en un projecte de, de llengua catalana. Quines són aquestes variables? Doncs... Uh, n'he posat dues amb la denominació completa com si diguéssim i llavors en negreta hi he posat la denominació completa i les que veieu a sota amb les tres columnes només n'he posat la denominació incompleta perquè si no, no arribava als 15 minuts. Uh, llavors, la primera que veiem és absència o presència de la preposició a per introduir un complement directe. Llavors, per exemple, una variant normativa d'aquesta variable podria ser... Uh, la Núria molesta la seva germana, sense preposició A, i en canvi una variant no normativa seria la Núria molesta a la seva germana. No? Uh, una altra variable és l'expressió de la localització mitjan ser o estar. On ets? T'estic trucant i no m'agafes el mòbil, seria una variant normativa. On estàs? T'estic trucant i no m'agafes el mòbil, seria una variant no normativa. Uh, altres variables que podem destacar són, per exemple, l'última de la, la segona columna, preposició més que, fa referència al que normalment anomenem la caiguda de la preposició. Tinc ganes que vinguis o tinc ganes de que vinguis. O bé, tothom qui o que, eh, podríem tenir tothom qui vingui haurà d'anar descalç o tothom que vingui haurà d'anar descalç, per exemple. Bé, pel que fa a l'anàlisi de la formulació de la normativa, doncs, consisteix, com he dit abans, a veure eh, què diuen les obres normatives oficials? En aquest cas, de moment encara, Fabre, pel que fa a la sintaxi Fabra i DH2, respecte de les variants sintàctiques objecte d'estudi. Aleshores, en els casos en què aquesta informació ha estat insuficient o quan ha convingut contrastar alguna prescripció, doncs s'ha recorregut a les obres que veieu, que veieu a sota. Això ha passat, per exemple, amb el cas de Tothom qui o que, en què Fabra prescrivia que que calia utilitzar aquí precedit de tothom, però en canvi eh, al DIEC 2 trobem que els exemples i a les definicions que proporciona doncs hi ha una alternança entre aquí que... Pel que fa al càlcul del grau d'implantació, s'ha fet partint de Quirion, que de fet eh, l'aplicava bàsicament a, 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 en terminologia, i llavors s'ha calculat mitjançant Eh, dividint el nombre d'ocurrències de les variants normatives d'una determinada variable, si continuem amb el cas de la preposició A amb el complement directe, agafaríem tots els casos en què no ens hem trobat la preposició A de complement directe, entre el nombre d'ocurrències de totes les variants d'aquella variable, és a dir, la suma de tots els casos de, de complement directe tant si porten A com si no en porten. Llavors, aquest resultat ens dona un coeficient d'implantació d'aquella variant que per fer-lo més entenador es multiplica per 100 i així s'obté doncs, el grau d'implantació d'aquella variant. Ara bé, si tenim 87, això què és? Alt, molt alt? Doncs aleshores s'ha dissenyat un barem d'implantació adaptat a les necessitats d'aquest estudi i així, doncs, per exemple, del 90 al 100% el grau d'implantació s'ha considerat alt. Del 75 al 89,9% el grau d'implantació s'ha considerat intermedi, etcètera. Llavors, aquest barem d'implantació s'ha aplicat a diversos instruments d'avaluació, concretament tres. De fet, els instruments d'avaluació i l'enquesta es van administrar el 2012, després d'haver fet dues proves pilot, a 248 alumnes de tots els cursos de traducció i interpretació de la Universitat Pompeu Fabra. Cal dir, i cal tenir en compte llavors, que es tracta d'alumnes pels quals la, la llengua és una eina de treball, i que per tant s'espera que estiguin més conscienciats amb la llengua i que per tant doncs, és una mostra que com cada treballa doncs, això sempre ho hem de tenir present en els resultats que diré més endavant. Eh, el primer instrument d'avaluació que veiem és una redacció que s'ha de fer eh, que els alumnes han hagut de fer a partir de la vinyeta que teniu aquí a mà esquerra, de, de aquí, no, que és una vinyeta muda. Llavors, aquesta redacció s'ha triat perquè el fet que tots els estudiants eh, expliquessin la mateixa història eh, pot propiciar l'aparició d'elements similars, com per exemple eh, el policia deté el lladre. Llavors aquí veurem si posen el lladre o el lladre. No? Eh, cal dir també que en les redaccions s'han identificat doncs, tant les variants normatives com les no normatives, però també eh, el que jo n'he anomenat eh, errors globals, que serien tots els errors de qualsevol tipus que ens podem trobar en una redacció d'ortografia, de lèxic, etc. Llavors, totes aquestes informacions s'han incorporat en una base de dades, que després s'ha incorporat en una altra base de dades, però bé. Els altres dos instruments d'avaluació eh, són, a esquerra tenim l'exercici d'omplir buits, no pretenc que llegiu els ítems, eh? Uh -huh. és, és simplement una imatge l'exercici d'omplir buits i l'exercici de resposta múltiple a la dreta. Els he posat l'un al costat de l'altre perquè vegeu que en realitat tenen un disseny molt similar, atès que tots dos tenen 16 ítems que de fet es corresponen amb les 16 variables que s'analitzen. Bé, complementàriament al grau d'implantació de les variants s'han obtingut dades de 26 factors sociolingüístics a partir d'una enquesta d'usos lingüístics que està basada en l'EULP. Uh, aquests factors s'han correlacionat amb el grau d'implantació de les variants per veure fins a quin punt incideixen en el grau d'implantació de les variants. Aleshores, uh, els factors són els que tenim aquí. Per exemple, el curs acadèmic és important en aquesta mostra, atès que en cas que, que sigui significatiu ens permet saber si, per exemple, els alumnes de quart ho fan millor en les 16 variables sintàctiques que els alumnes de primer, per exemple. L'èxit acadèmic el que pretén és mesurar la capacitat general d'aprenentatge dels alumnes i s'ha obtingut amb la nota mitjana de l'expedient. També, en cas que sigui significatiu, el que permet veure és si un alumne que ha obtingut, que té una nota mitjana de l'expedient acadèmic eh, molt alta, ho fa millor en les setze variables sintàctiques que un alumne que té una nota mitjana de l'expedient doncs, més baixa. Altres factors que s'han agafat, doncs, com podeu veure, el lloc de naixement, el grau d'ús de català en les relacions familiars, etc. Bé, en aquestes taules eh, veiem el grau d'implantació en cadascun dels, dels instruments d'avaluació eh, i bàsicament el que volia dir d'això és que hi ha variables que es troben en posicions similars, per exemple, eh, la variable com o com a sempre té un grau d'implantació alt o intermedi, en canvi, eh, la variable tothom qui o que sempre té un grau d'implantació o baix o molt baix. Pel que fa a la redacció, els errors globals més freqüents són en aquest ordre de sintaxi, d'ortografia, de puntuació, de lèxic, de convencions i de morfologia. Resultats que van en l'estudi de Baki Bernal, que de fet és el que es presentarà ara d'aquí a uns segons. Eh, I d'altra banda, també s'ha vist que com, com més errors globals s'han comès en la redacció, tant errors globals totals, que serien la suma de tots, com errors globals sintàc sintàctics, més disminueix el grau d'implantació en les 16 variables, cosa que és esperable i lògica, però que també és un indici que el grau d'implantació en les variables doncs, pot reflectir el coneixement de sintaxi de la mostra. Pel que fa als resultats de tots tres instruments d'avaluació, també s'ha volgut veure si algunes variables són significativament més fàcils o més difícils que la resta. Llavors, en aquest sentit, la línia vermella del gràfic el que marca és la mitjana del grau d'implantació en les 16 variables. Aleshores, quan les barres són blaves o no, hi ha, o no hi ha barres, que els resultats no són significatius. Les que ens interessen són les barres grogues, que sí que indiquen diferències significatives. Així doncs, eh, les barres grogues que se situen per sobre de, de la línia vermella són variables que que han resultat més fàcils, significativament més fàcils, com pot ser el cas del pronomi o el gerundi de posterioritat. En canvi, les barres grogues que se situen per sota de la línia vermella són variables que han, han estat més difícils, com pot ser el cas de preposició més infinitiu, que és el que normalment anomenem eh, canvi de preposició davant d'infinitiu, o tothom qui o que, o en relació també amb el que comentava l'Esteve abans, la i, Eh, és el mateix cas, però només en femení. Eh, així, doncs, veiem que hi ha variables que encara, que encara continuen costant, però, en canvi, n'hi ha d'altres que no. Per tant, eh, sembla que la mostra, i tinguem present que la mostra són estudiants de traducció i interpretació, eh, no sembla que tingui gaire dificultat amb algunes d'aquestes variables. Per tant, doncs, en aquest sentit, la realitat que observem difereix de la percepció generalitzada de dificultat d'algunes d'aquestes variables. Eh, el que també s'ha volgut eh, avaluar és la incidència dels factors en el grau d'implantació de les variants sintàctiques i això s'ha fet amb dues menes d'anàlisis. Una anàlisi de relacions simples que mesura la incidència de cada factor individualment en el grau d'implantació de les variants. Llavors, per exemple, el curs acadèmic ha estat significatiu i el que s'ha pogut veure és que com més s'avança en el curs, més elevat és el grau d'implantació de les variants sintàctiques. O sigui que, d'alguna manera, el grau, el grau en traducció i interpretació doncs, contribueix a fer-ho millor amb les variables sintàctiques, per sort. Eh, llavors, el que ha estat significativament diferent, de fet, és que els alumnes de tercer i de quart eh, assoleixen significativament més bons resultats que els de primer i segon, en aquest cas. Un altre factor que ha estat significatiu és el lloc de naixement de l'alumne. Els alumnes nascuts a Catalunya eh, assoleixen significativament més bons resultats que els nascuts a la resta del domini catalanòfon i que els nascuts a la resta del món. Llavors, en aquest sentit, eh, 16 dels 26 factors han estat significatius, però, evidentment, ara no hi entrarem perquè, si no, encara hi estaríem demà. No? Eh, L'altra mena d'anàlisi que s'ha fet és una anàlisi de relacions múltiples que té l'avantatge que controla els efectes d'altres factors, com ja sabeu aquí, no? estudiar la importància de cada factor en relació amb els altres, perquè de vegades un factor per si sol pot ser significatiu, però en combinació amb els altres doncs, aquella significativitat doncs, pot desaparèixer. No? Aquesta anàlisi pretén determinar quin és el model o el grup de factors que incideix significativament en el grau d'implantació de les variants. Llavors, el grup de factors que s'ha trobat eh, comprèn els factors curs acadèmic, èxit acadèmic o capacitat general d'aprenentatge. El que s'ha vist és que com més elevat és el curs acadèmic i com més elevat és l'èxit acadèmic, eh, més bons són els resultats en les 16 variables. El grau d'escolarització en català, els alumnes que han fet íntegrament l'escolarització en català han obtingut significativament més bons resultats que els alumnes que només han fet una part de l'escolarització en català o no n'han fet gens d'escolarització en català i el grau d'ús global de català. Els alumnes que fan un grau d'ús global de català alt o mitjà assoleixen significativament més bons resultats que els alumnes que utilitzen el català globalment en un grau baix. Per acabar, aquest estudi doncs, permet traçar possibles línies futures de recerca o aplicacions, eh, com per exemple eh, el fet que la metodologia que s'ha desenvolupat en aquesta tesi es podria aplicar doncs, en una mostra més àmplia o representativa de segments de població d'interès o fins i tot eh, es podrien fer mostres en la línia de, de l'ELP. No? D'altra banda, les institucions oficials també podrien incorporar aquesta metodologia o aquest tipus d'eines en els paràmetres d'implantació que utilitzen per acceptar o rebutjar formes lingüístiques o per veure si alguns fenòmens lingüístics que es qüestiona que estan implantats, perquè hi ha molt debat no?, l'un i l'altre, etcètera, eh, si realment ho estan o no ho estan. No? I finalment, eh, la política lingüística, com que el que sàpigues és que el factor grau d'escolarització és un factor... Eh, realment significatiu. La política lingüística podria tenir en compte estudis com aquest o fer servir altres, aquest, aquesta mena d'eines a l'hora de prendre decisions sobre el model d'escolarització. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. I acabaríem aquesta primera tanda amb la intervenció de Carme Bach i Elisenda Bernal. Carme? Sí. No Carme, no? sí. Intervindrà Carme Bach i parlarà de la percepció i realitat del desconeixement de la normativa de la llengua catalana en arribar a la universitat. L'estudi que avui us presentem, us el presento jo, l'Elisenda Noyers, és un estudi que ja està publicat, que vam fer l'any passat, sobre la percepció i realitat del desconeixement de la llengua, de la normativa de la llengua catalana que tenen els estudiants, representen catalans, en arribar a la universitat. D'acord? El marc, quin és el marc? S'assembla molt al que ha presentat l'Aina, no? En el fons ja se sap que hi ha moltes llacunes de coneixement de la llengua dels universitaris de nou ingrés, hi ha molts treballs que ho han dit. També veiem que aquest desconeixement, com no seria, seria d'esperar que no ho fos, però també hi és en els que ingressen a facultats de llengua i podria esperar-se que els alumnes que tenen més interès per la llengua doncs ja vinguin més ben formats, però no és el cas. Llavors, a la facultat, quan entren, fem unes proves d'anivellament lingüístic en llengua catalana per dividir els alumnes en seminaris i posar-los barrejats uns quants en grups de treball més bons, mitjans i més fluixos, per veure si els uns ajuden els altres. En... Això es fa a l'assignatura llengua catalana, que és el primer curs de la facultat de traducció i interpretació, tant el grau en traducció com en el grau en llengües aplicades i l'assignatura dura sis mesos. Llavors es pretén que puguin progressar ajudant-se els uns als altres. Progressen, ja us aviso. Els objectius del nostre treball eren descriure quin és el grau de coneixement real a l'anglès de la llengua catalana, analitzar quina percepció tenen ells sobre el seu coneixement de la normativa, contrastar perquè ja veieu, ja no, no coincideix el que es pensen que saben amb el que saben. Contrastar la realitat en la percepció dels estudiants i explicar per què hi poden haver aquestes diferències. Per al corpus d'anàlisi vam fer servir, vam utilitzar les dades de 62 alumnes de traducció i interpretació i 58 de llengües aplicades. Els de llengües aplicades tenien una nota d'accés de 8,5, en canvi els de traducció 7,4. Sembla no gaire significativa la diferència, però després sí que es veu que ho és de significativa. I per analitzar aquest nivell zero d'anivellament, només entrar, de fet això ho fèiem a principis de setembre, els demanàvem, que fessin uns exercicis d'opció múltiple, tipus test, i unes redaccions en què ja diguessin quines reflexionessin sobre quines eren les seves principals mancances en català. El test inicial, com es pot veure, no és gens significatiu, no ajuda, perquè el van superar de llengües aplicades un 98% dels alumnes i de traducció i interpretació un 85% dels alumnes. Però, en canvi, la redacció, sí que és molt significativa. Només la van superar de llengües aplicades un 21% dels alumnes i de traducció un 20% dels alumnes. En llengua catalana, per passar l'assignatura, no poden fer més de dos errors per full quan fan l'examen final. D'acord? Llavors, de fet, vam fer aquest supera, perquè no es desanimin eh, des del principi, de 0 a 4 errors. I no el superen la resta. I veieu que 9 o més errors van cometre un 42% i un 45% respectivament. O sigui que sí, venen amb moltes mancances. Quin tipus de mancances hi havia? Tal com ha dit l'Aina, eh, les que hi ha més són mancances de sintaxi, i sempre el grup de traducció en té una mica més, excepte puntuació, no sabem per què exactament, i ortografia. Ortografia, sintaxi i puntuació són els que hi ha més errades. Coses molt bàsiques, l'ortografia no pot ser el segon, gairebé segon ítem. Si fem una anàlisi de les redaccions, veiem que on hi ha més problemes és en l'accentuació una cosa que s'està ensenyant des de primària i per si, per si fos un cas que encara no s'ha reforçat, el primer curs de l'ESO es treballa més encara. Després jo crec que més endavant es treballa anecdòticament, però ja no en profunditat. Uh, dieres i alguna cosa i l'apostrofació. És a dir, no saben quan arriben les normes d'accentuació i les normes d'apostrofació. I un altre seguit de normes, com podeu veure, la S, la H, la L i la L geminada, però clar, si no sabem ja ni accentuar ni apostrofar, eh? ho hem d'arreglar això. Errors de morfologia. Els que entenen més són errors de duplicació d'adjectius de dues terminacions, altre, altra, eh? bueno, faig la distinció així perquè jo soc central, eh? correcte, correcta, molt malament, i després eh, errors de concordança o morfologia verbal. Sintaxi. N'hi ha molts d'errors. Però els més habituals són els pleonasmes, no en són conscients en absolut. Sembla que no els hagin explicat mai quin és el concepte de pleonasme, el primer dia que ho expliques a classe. No. El més infinitiu, pronoms relati relatius, hi ha molt problema amb els pronoms relatius, i l'omissió de pronoms. I altres coses n'hi ha més. Fixeu-vos que les coses que hi ha no són les que teòricament es consideren en problemes d'implantació. Per tant, nosaltres no ens ho hem pres des d'aquest punt de vista. Algunes sí, eh? potser els relatius podríem parlar-ne, però els pleonasmes, la repetició sintàctica, no ho hauria de ser. Aquí hi ha alguns exemples d'errors, no es deuen llegir. Sí? D'acord. Us en llegeixo, no llegeixo, alguns. Hi ha errors de tot tipus, eh? aquí n'he posat uns quants. Malgrat que porto estudiant llengua catalana des de que tenia 3 anys, encara em queda molt de camí per recórrer en quant a perfeccionar i normalitzar la meva expressió escrita en català es refereix. Diu, sí, et falta, eh? I després, un, un de traducció, per exemple, en altres camps com gramàtica o ortografia, considero que no tinc problemes, tot i que a vegades sorgeixen dubtes, sorgeixen sols, eh? No. Els, els quals en sóc conscient, no hauria de tenir. Ja els llegeixo l'altre, ja té, em suposo. A l'hora d'escriure en català, d'una banda trobo dificultats en enfocar les meves idees tal com les havia pensat prèviament en castellà. A vegades crec que el problema està en que quan em toca expressar-me per escrit, tot i haver estat des dels tres anys aprenent la llengua catalana a l'escola, com que no és l'empreada a casa, durant el dia a dia, creu certa inseguretat que em fa pensar que si ho fes en castellà els mots sortirien més fluïts d'acord? Són exemples, en l'article n'hi ha moltíssims de tots els errors que vam recollir. Llavors, davant d'això, nosaltres què fem? A l'assignatura es combinen coses de gèneres, textuals, coses més d'anàlisi discursiva amb coses més de sintaxi i gramàtica. Evidentment, l'ortografia ja no la treballem, perquè és impossible a primera carrera a treballar a l'ortografia, però ara, per exemple, hem iniciat un programa de mentories de llengua catalana i també de llengua castellana, però se n'hi molt més per llengua catalana, mentories gratuïtes que els fan estudiants de quarta traducció, estudiants de primer, també amb un procés d'ajuda psicològica, si sí cal, enteneu en què vull dir, i els va molt bé, eh? perquè nosaltres ja no ens podem dedicar a l'ortografia. Nosaltres sí que treballem ordre dels elements i duplicacions pronominals, puntuació, relatius i duplicació, pronominal en relatius, febles, conjuncions, adverbis, l'ús de ser i estar, perífrasis verbals, relacions semàntiques i precisió lèxica, neologia, preposicions, formes verbals no personals, concordança de participi passat i també potser aquí faltaria la coherència perquè com veureu hi ha molts problemes d'expressió en la coherència i la cohesió en general funciona, perquè si al setembre van superar la redacció un 21 i un 20% respectivament, al desembre fem un primer examen, que és un 75 i un 55, i al març, tot i això encara suspèn massa gent, no? un 89% superen per llengües aplicades i un 77% per traducció i interpretació. Després, al setembre, també tenim dades, però ja no les hem posat perquè és quan vam, fins aquí vam analitzar. Quina és la seva percepció? Al El desembre els van preguntar per l'examen i s'ho podien preparar prèviament quins tres errors cometen més habitualment. D'acord? Tu quins tres errors comets més habitualment? I això no sé com es veurà. La pantalla de la dreta és la percepció que té l'alumnat i la de l'esquerra l'anàlisi de les redaccions. És del revés, perdó, sí. Ho sento, aquest tema de coordinació. Eh? La percepció de l'alumnat, ells ja s'han adonat perquè ja els hem tornat coses corregides. Les etiquetes de l'esquerra són les que ells van proposar, les de la dreta, les que fem servir nosaltres. Eh? Sintaxi, ells ja saben que ja hem vist que els marquem molt de sintaxi, però encara en tenen molta més. Però no s'han adonat que tenen errors de morfologia, i en tenen molts, d'ortografia sí, de puntuació moltíssims, també en tenen de lèxic i també en tenen d'expressió. És a dir, no acaben de veure quan arriben que tenen uns errors que no saben que tenen. Això a què pot ser degut? Tornem aquí. Això a què pot ser degut? Pot ser degut, una cosa que no hi ajuda gens, és que quan acaben quart d'ESO, els donen el nivell C de català. Si han estat escolaritzats aquí durant tot aquest temps, i clar, ells arriben a la facultat, jo tinc el nivell C de català. Què em demanen per entrar? Un nivell C de català? Jo tinc un C1 de català. Això no ajuda, d'acord? Més coses. No coincideixen. Una altra de les conclusions a les que hem arribat és que l'ensenyament de la normativa es presenta en estudis anteriors, revisant llibres escolars, com un objecte aïllat, normalment i no com un conjunt, en el conjunt de la redacció. Sí que els baixen uns puntets per fer faltes en els exàmens, un puntet, dos puntets. Però això no reforça la seva idea que tenen problemes. De fet, quan veuen la primera redacció, que és tota vermella, eh, una cosa exagerada, diuen però si jo era els que escrivia millor a la meva escola o al meu institut. És a dir, realment no se n'adonen no, no i aquest és el primer problema que tenim. El primer, la primera feina que tenim és conscienciar-los que ho fan malament. Fins que un no pren consciència que s'equivoca, no pot aprendre. Perquè es pensa que ja en sap. Després, creiem que si es fes eh, això en el conjunt de tota la producció textual, s'anessin remarcant tots aquests errors d'ortografia, de sintaxi que hem vist, sobretot els accents, si us plau, i l'apostrofació, aniria molt millor. Relacionat amb el que ha dit el Joan també anteriorment de la llengua vernacle, també creiem que podria anar molt bé connectar els textos vernacles que ells produeixen, Blogs, diaris íntims, murs de Facebook tot i que siguin en normatius, donar-los una entrada a la vida acadèmica. I això podria ser interessant perquè els ajudaria a valorar el que ells escriuen. És a dir, moltes vegades una redacció. Faig qualsevol cosa, encara que puntua, ja ho sé, eh? però no, no se la senten com a pròpia una cosa estimada. Si es donés una mica de contacte en la vida vernacle, amb el que es fa a l'exterior, amb el que es fa al món acadèmic, possiblement eh, aprendrien a escriure millor. Sense que això vulgués dir que en el món vernacle haguessin d'escriure normativament. Eh? Són coses separades. De fet, molts estudis que hem estat mirant de WhatsApp diuen que no, i de Twitter, que no influeix, que al contrari, és positiu eh, escriure en xarxes socials, ajuda a escriure millor després, perquè almenys fomenta l'expressivitat, la coherència, la cohesió, etcètera. I, finalment, creiem que s'hauria d'incidir molt en la imatge social de la qualitat, donar aquella idea que no pots anar a treballar i treballar com si fossis un escombriaire amb la llengua, per dir alguna cosa. Eh? Simplement això. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Eh, molt interessant, eh? Bé, ara tenim, tenim, tenim un espai de, de debat, de manera que teniu tota una sèrie d'intervencions que s'han fet que podeu sotmetre a, a consideracions diverses. A les dues, a les dues darreres ponents sobre... Um, bé, eh, hi ha un, bé, ja sabem que hi ha tot un debat, sobretot que es fomenta des de, des de determinats mitjans de comunicació en català, sobre la suposada dificultat de la normativa. No? I que, curiosament, acostuma a coincidir les propostes que es fan o que, o que s'insinuen, acostumen a coincidir a simplificar-la de manera que coincideixi amb, amb, la sintaxi o amb, amb les formes de, de, amb les formes per, de, de, de l'espanyol. No? sé si en tot cas, si teniu quina opinió teniu sobre sobre a veure sobre aquestes o sigui, d'una banda sobre aquestes propostes i després de l'altra vas a que pot no sé si tampoc aquí es cau gaire seria sobre que penseu en general sobre el mateix model de llengua normativa de llengua estàndard que es fa que s'aplica en els mitjans de comunicació en català Aina, no vols contestar tu? Vols que contesti jo? Si vols contesto jo una mica i si vols la primera pregunta sobre si els models que reprodueixen, si entes bé jo, són més els models de sintaxi castellana, certament és així, tenen un gran problema, de fet, també assignatures que fem a segon curs, veiem que alguns que són molt catalanoparlants, que venen de Berga, de Vic i tal, també tenen problemes amb el castellà. Realment som una societat bilingüe, però això hauria de ser cadascú dominar el seu, tots els registres possibles, totes les llengües possibles, el millor possible. És això el que m'has preguntat. Ah, doncs jo crec que no s'hauria de simplificar la normativa, és la meva opinió. Potser en alguns casos, aquests d'implantació difícil que ha exposat l'Aina, que potser pot dir ella la seva opinió, podria ser interessant, en algun cas molt concret, com el par i el parà, que sembla que ja es farà, la propera gramàtica, alguna cosa semblant, però en principi, cada llengua és una llengua diferent. Oi que poden aprendre en anglès com es fa una cosa? També jo crec que la poden aprendre en català i la poden aprendre en castellà. I sobre la llengua estàndard que hi ha en els mitjans de comunicació, l'única cosa que fa és diferir, un, difondre un model, d'acord? I com a mínim sembla que és un model més o menys correcte, que pot ajudar els alumnes si veuen, com havien dit aquest matí algú, Ah, no, aquesta tarda era l'Esteve, em sembla, que si veiem més català, més produ... o al matí, ara ja no ho sé, eh, ho sento. Si veiem més producció televisiva en català, doncs milloràvem més i si en veiem menys, menys. Que podria ser d'una altra manera, evidentment, però jo crec que és millor tenir-ho que no tenir-ho. Però això és la meva opinió, és clar. No sé si l'Aina vol dir alguna cosa. Bé, no, no, no sóc l'Aina. Ah, molt bé, Joan. era ah, la... <laughs> Ah, però sí que aquí ara, clar, hem, hem, has obert un, un debat que que potser demà encara hi seríem. No? Però jo, jo només volia fer èmfasi en, justament en una de les conclusions de l'estudi de l'Aina, que un, un dels factors que fa que el, el, els resultats del, de l'estudi siguin més bons és el, el, la el, el nombre d'anys d'escolarització en català i el que simplement vull dir és que hem de tenir en compte que la població major de 40 anys no ha estat escolaritzada en català i en el millor dels casos el Principat. Si després fem una ullada general als altres territoris, el grau d'escolarització de la població en general és, de vegades és, és, és nul. Aleshores, plantejar-se eh, sense tenir en compte això, si s'ha de simplificar la normativa o no s'ha de simplificar la normativa, a mi em sembla com a mínim desencertat. Eh? No, no dic que no fos el cas, és a dir, que sí que hi ha segurament eh, alguns aspectes que fins i tot Eh, doncs, el, eh, entre els que som malalts de llengua i professionals de la llengua doncs se'ns escapa un LU o, no, o com explicava Joan Solà que no, no fem el canvi de proposició en, en un tribunal de tesi doctoral en filologia catalana els cinc membres ningú feia el can, el, el, la caiguda de proposició això podria ser un indici mm? però jo crec que, insisteixo, no es, no es té en compte que l'escolarització en català no s'ha fet de manera sistemàtica i ha tot arreu. I que hi ha un bon, molts periodistes que ara estan escrivint no han tingut una escolarització en català. Simplement això. No sé si havia de parlar l'Aina o, o jo. Sí, no, no, no era per, perquè no sabia si l'Aina finalment havia de parlar, eh? No, no. Ah, mateixa. No, jo el que... No va. Estic bé? Sí. No, jo el que no voldria és que de, les, dels resultats que, he, que he presentat es, que es malinterpretessin. És a dir, eh, el fet que hi hagi variables que encara costa que, que, que encara costen d'implantar, és a dir, la manera d'atacar-ho jo en cap moment no estic dient que sigui canviar la normativa, d'acord? Eh, uh, simplement és, és un problema, diguem-ne, que persisteix en alguns casos, però potser perquè també doncs, no se'n fa prou èmfasi abans, etc. Aleshores, eh, com que he analitzat moltes variables, eh, per cada variable, diguem-ne, que en podríem fer una, una ponència i ens hi podríem estar, ens hi podríem estar molt, no? perquè en tots els casos doncs, hi ha, hi ha qüestions. Però el que sí que voldria dir és que tendim a ser molt negatius, no? I en canvi, doncs, hi ha variables que el que es demostra és que amb l'ensenyament eh, del grau de, de, en traducció i interpretació eh, s'aprenen, no? Per tant, doncs, potser el que hem de tenir en compte és això, que potser el problema és que, doncs, des de la secundària, doncs, en aquests aspectes hi hauríem de posar més èmfasi en els llibres de text, etcètera, etc. no? Llavors, la qüestió de la interferència, com que l'enfocament que he fet de, de l'estudi no, és, no és partint de la interferència, doncs no, no m'hi he posat, però evidentment sí que la selecció de variables n'hi ha que són evidentment doncs, a causa fenòmens que es produeixen a causa de la interferència. Sí. I pel que fa al model de la llengua als mitjans de comunicació, no sé si et referies a això, o més aviat a la polèmica no? de, de, del model de llengua que hi ha hagut doncs, um, amb o etc. No? Em sembla que ho hem comentat al dinar, oi? Sí. Uh, és una, jo crec que és una qüestió que s'aparta una miqueta, però, però bàsicament el que, des del punt de vista sociolingüístic el que, el que hem d'intentar és que el català es faci servir i després quan a models de llengua ja ens hi podem posar més o menys, però sempre jo crec que si acceptem una forma o no l'acceptem, si triem aquesta paraula o no la triem, jo no m'hi fico, però el que sí que hem d'intentar és que l'estructura de la llengua no es desdibuixi, no? perquè la, el que fa diferent essencialment el català del castellà, per exemple, doncs, entendre, no? en gran part és, és la sintaxi, llavors això d'alguna manera s'ha de cuidar. No? no sé si respost. Sí, sí, sí. No. Lluís. Sense, sense entrar fons en, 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 el fet que moltes vegades quan diuen simplificar volen dir que en comptes de conèixer dues convencions n'hagis de conèixer una i mitja i per tant la referència és al castellà, en el fons, però també hem de tenir en compte que les cursiva simplificació les carrega el diable, perquè hi ha un digital que va néixer el mateix any que la secció filològica va simplificar el guionet, que després de 21 anys segueix posat blau grana. I per l'altre cantó, jo diria que entre, entre la població que ha nascut al voltant d'aquell any, cada vegada més es consumeixen, ja no es consumeixen molt flors, es consumeixen molt Per tant, no sé si el que hem guanyat per un cantó no ho hem perdut per un altre. Eh, Albert. Eh, jo no sóc lingüista i per tant no em posaré en camisa 11 bares, però una mica per portar la contrària als que han parlat fins ara, crec que, o sigui, eh, si volem que hi hagi una part molt important, però molt important, estem parlant de centenars de milers de persones que s'immergeixin en el català i que actualment doncs tenen profonds eh, desconeixements d'aquesta llengua i no ens eh limitem només a que vagin coneixent més o menys bé el català, les diferents generacions escolars que vagin pujant, potser hi podria ajudar algun petit canvi, eh? És un simplement, uh -huh. diguem-ne Eh, no en no un canvi radical, però potser algun petit canvi, a banda de que potser això també podria ajudar a nivell d'imatge. Imatge, eh, vull dir. Bé, jo, jo em sento interpel·lat. <ríe> <ríe> no sé si heu que les parets d'aquesta casa s'estaven movent. No, a veure, el debat sobre la normativa és un debat que no s'ha de sacralitzar. I, jo entenc que, us asseguro que, que des de la secció filològica el gros de, dels seus membres, eh, en aquest sentit, no, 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 no formen part d'un immobilisme a ultrança que, no, que considera que com, un, com una realitat essencial, inmodificable, la proposta de codi normatiu que hi ha. Absolut. A veure, eh, jo, jo diria unes quantes coses tampoc sense voluntat d'aprofundir-hi molt. No? Però mireu, de fet, aquestes intervencions també m'han suscitat no? aquestes ganes de, de dir-hi alguna cosa. En relació amb el que heu comentat ara, la pregunta que feies no? d'acostar el model formal, en definitiva, al castellà, posem per cas, per simplificar, la idea de simplificar... Mireu, l'ABC de l'estandarditzador, Eh, i quan parlem d'estàndard parlem d'un procés on hi ha una codificació prèvia eh, a partir de la qual hi ha una norma que es difon ens diu que en situacions de contacte de llengües i a més a més eh, eh, de, de conflictivitat lingüística eh, hem, de, hem de tenir ben clar això l'Aina ho, ho, ja ho ha apuntat eh, la, la separació de les estructures d'aquestes dues llengües s'ha de poder marcar bé, és a dir, no se, poder, no se li ha de poder posar fàcil a la llengua que se superposa per, poder, per entrar en una interferència que, d'altra banda, no és res més que una traça molt sinistra d'un procés de substitució lingüística quan es dona. I això són, són conceptes bàsics d'estandardització de que molt sovint no els tenim en compte. Mireu, la... tampoc no vull fer la xerrada ara jo, deixa m'he de controlar, perdoneu. Vull dir, eh, vull dir que eh, el tema de la normativa és un tema sempre, que, és que sempre generarà eh, tensions. Eh? Sempre el tindrem aquí. Sempre el tindrem aquí. Mm, jo, jo, jo estic d'acord eh, que quan una forma eh, acabem eh, comprovant realment que, que té eh, una escassíssima escassíssima mm, eh us un escassíssim us certament eh ens hem de plantejar què passa eh seriosament, no? Eh i eh i, i més encara quan de vegades aquestes formes no no són el resultat d'interferències, sinó que són, diguem-ne, opcions opcions eh, en el marc d'una selecció de formes eh que potser no no seria seria convenient tocar-les. Per tant, en aquest sentit, eh, no, no, jo crec que no hem de tenir massa problemes a poder manifestar això, eh, aquestes qüestions. Ara bé, els codis necessiten estabilitat. Eh, necessiten estabilitat. Eh, la nostra, el nostre problema, permeteu-me que, eh, que us digui que no és la norma. Eh. El nostre problema... És un problema social, és un problema d'exposició social a la norma més baix del que caldria. El nostre problema, i a mi això em preocupa moltíssim, deixeu-me dir-ho, perquè les dades que, que heu aportat aquí, eh, això ens hi trobem a, a filologia catalana, encara en un grau més elevat, perquè és que resulta que el nostre alumnat, estic parlant en general, global, de filologia catalana, eh, no, sol, no sol tenir aquestes mitjanes, eh, aquestes notes mitjanes que teniu vosaltres, a traducció i interpretació. Esclar, so, jo no, em costa molt pensar, em costa molt entendre i acceptar, sobretot, que havent passat una, un, en un, un model de conjunció lingüística un, amb la vehicularitat del català a tot arreu, arribem al món universitari amb un dèficit eh, de, eh, tan important. Per a mi això és un veritable, és un veritable eh, neguit, ho és, eh? Ho és. I eh, hi, ha, hi ha moltes coses, aquí entraríem en un debat ara inacabable, eh? però identificar tota una sèrie de qüestions que fan que no arribem al final de la secundària amb un domini de la norma eh, raonablement important eh, ens ha de fer qüestionar, diria jo, sobre, d'entrada, aspectes mm, didàctics, mm -hmm. per a mi molt importants, eh, en relació a l'ensenyament de la llengua o de les llengües, si voleu. Digues, digues. Sí, Dues reflexions i una pregunta a altres ponents. La primera és que subscrit completament el que dius, eh, fins i tot de manera d'anar un, un pas més enllà. Eh, quan parlem de simplificar o no simplificar de fet, aquí mateix simplifiquem la, el, el problema, perquè crec que tots estarem d'acord que bona part de les variables que s'ensenyaven eh, s'haurien hagut de desglossar, en, molt més, poso un cas trivial, no és el mateix el cas del de, canvi que hi ha hagut de preposició eh, de estic segur que o de que, o el canvi que hi ha hagut de preposició de em refereixo que. És evidentíssim que el, la primera variable Eh, presenta variació en, en, la, en la vida real i la segona variable no presenta variació perquè ningú no fa, em refereixo que K. Per tant, estem estudis a fons del tema, que ens han de fer replantejar la didàctica, ens han de fer replantejar eh, potser també algun aspecte de la norma. Dit això, eh, m'adreço als dos primers ponents. Eh, hi ha hagut un, un element que em sembla que els lligava a tots dos i que, que em semblava molt interessant. Eh, a veure si us recordaré prou bé del treball de l'Esteve. No sé si ni el veig. Ha marxat? Ah, perdó, sí. Valls, volia dir, perdona. Sí. No, em semblava interessant una qüestió, que era el fet de, eh, que amb les dades que presentaves semblava detectar-se que eh, fins i tot, eh, em refereixo a les dels pronoms febles, que fins i tot a la zona de la franja on s'estava produint una reducció del, del sistema pronominal eh, d'un sistema més complex a un sistema més, més senzill, a bona part de la franja aquesta reducció era anava en la mateixa direcció que en català central i que en català nord-occidental. I això em porta a una pregunta de tipus teòric. Eh, tendim a veure, la, i a més que som sociolingüistes encara més, tendim a veure el canvi, els, aquest tipus de canvis en termes d'extensió, de difusió des de centres cap a perifèries eh, i, i tot sovint eh, oblidem que el mateix sistema de la llengua pot requerir simplificacions eh, autòctones. Dit d'una altra manera, quan parles del, dels pronoms febles i parles de les formes eh, centrals, eh, de fet, o sigui, les reforçades, de fet, en el mateix central encara no s'ha acabat de liquidar el procés de transformació de les plenes a les reforçades i això és detectable. Vull dir que la gent de la tercera edat encara et diu coses com com te dius a Barcelona mateix i en canvi els nanos et, et, diuen i això? Per què ho dius en castellà? Iaia. On vull anar a parar? Eh, potser és fora bo d'intentar entendre les dinà... com les dinàmiques locals coincideixen amb aquestes dinàmiques generals. Eh, I per tant, no veure-ho tot en termes de des de Barcelona o des de l'estàndard s'estén, sinó que la, la inestabilitat pròpia del sistema ens condueix a diferents llocs del sistema en la mateixa direcció. Perquè si alguna cosa em sembla que és difícil d'evitar és que en un moment en què hi ha més mobilitat, amb les dades us sortien, Deieu la comarca ens apareix com una realitat. O oh, clar, és que la gent, si més no trobes parella, ara ja no és el teu poble, com a mínim és a la comarca. Llavors, Potser això ens ajudaria a matisar alguns discursos una mica catastrofistes, quan parlem de, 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 de l'anivellament dialectal. No tot es deu a la tele i a l'escola, que són dolents i només transmeten una forma, sinó que hi ha dinàmiques internes que van en una sola direcció, si sí, tenim sort, perquè si no la direcció és la del veí. De qualsevol manera, Xavier, amb això que comentaves, hi ha un tema hi ha un tema, a vegades, a propòsit del, que, de, de, del tema de la desdialectalització, etcètera, eh, hi ha un tema que és per a mi fonamental i que forma part de la didàctica de la llengua. És a dir, no, no, nosaltres encara no hem estat capaços d'ensenyar correctament, establir un mètode correcte d'ensenyament eh, que, eh, que situa el repertori lingüístic i l'explica correctament. És a dir, eh, nosaltres eh, de, a la televisió no podem esperar... Que apareguen les varietats col·loquials de tota la, la, el domini lingüístic. Eh, la formalitat comunicativa es manifestarà amb un filtratge on apareixeran determinades coses, en det segons quines siguen les situacions, etc. Però la didàctica, la didàctica de la llengua ha de poder legitimar, legitimar el col·loquial en les situacions comunicatives, on, a, a, on, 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 on ha de poder continuar fluint amb tota la seva esplendor. No l'ha de fer entrar en conflicte amb la varietat formal. És dir, aquesta complementarietat en termes de, de diguem-ne, de repertori lingüístic de l'individu, per a mi és fonamental. I aquí continuem tenint una idea que el, la, la, en una docència ma, eh, poc eh, fina que eh, presenta aquestes dues realitats eh, com a contraposades. I és aquí on s'estan produint coses, que, eh, fenòmens que no són desitjables. La varietat geogràfica ha de poder subsistir si l'hi si establim i la, legitim, i la legitimem i l'enaltim en definitiva, en aquest 90% de les exposicions diàries en què l'haurà d'utilitzar la persona en qüestió, eh, que haurà de, de, de realitzar un filtratge quan haurà de eh, canviar de context. Bé, <laughs> perdoneu, Esteve. Només sí, una cosa per respondre al Xavier eh, jo crec que recerques com aquesta que presenta de certa manera per mi mateix sobretot perquè no partida cap a priorisme és a dir de no donar per fet que l'estàndard és el causant de tot tipus de canvis a tot arreu de cap de les maneres evidentment i menys en llocs com la Franja on sabem precisament que la influència de la varietat de prestigi no, no és tal. No? Aleshores eh, és clar que la llengua evoluciona al marge també de les varietats de prestigi. I, per exemple, una primera qüestió. Ara demano a la sala si algú coneix estudis en què es tracti d'una manera detallada i des d'una perspectiva de conjunt les combinacions de clítics pronominals a dia d'avui, dif... no sé, a, la... a tota la franja. Jo no conec cap descripció de com són els sistemes de combinacions pronominals, o com han estat al llarg del segle XX des de les dades del Cuber, que no són gens sistemàtiques. És a dir, això no existeix. Per tant, primera dificultat a l'hora d'abordar aquest estudi, descriu una cosa que ni tan sols està descrita. Per mi això és surrealista, una mica. És a dir, surrealista. És un buit que tenim i que sembla mentida, encara avui el continuem tenint perquè el que s'acaba descrivint és, per exemple, anar a la portallada, del Matarranya i descobrir avis que diuen «los la compraré», les les compraré, que és el sistema febrià. I uns cops llegir a boca persones que s'encarreguen de les unitats d'assessorament lingüístic de mitjans de primer nivell d'aquest país dient que això és un sistema medievalitzant. Ep! Potser primer hem d'estar, hem d'exaurir tot el coneixement de tot el territori. Eh, és el que passa, no sé si hi ha el xaquín, sí. Eh, el que passa amb les formes eh, terça feira, quarta feira, si te'n vas a, la, a, les zones frontereres en Portugal, aquestes zones han estat utilitzades fins avui dia. I, i tot i així es consideren formes eh, reintegracionistes, etc. És a dir, depèn, no? De, eh... Els joves de la portellada no n'hi ha cap que digui això. Tots se n'han anat cap a una forma simple, neutra, que neutralitza les diferències i per tant és veritat que en diferents punts eh, la llengua evolucionaria probablement de maneres semblants Aprofitant les enquestes del projecte Dilet de l'Esteve, jo vaig haver preguntava combinacions pronominals, també, crec que vosaltres les... ...en el central. I em passava la simplificació, que fem servir la majoria dels d'aquesta sala, i... etc no? Vull dir... Però, en canvi, també hi ha evolucions diferents. Per exemple, el fet que el plural d'aquestes deti... combinacions de datiu i acusatiu en zones de la franja sigui lís, en comptes de... Sí, d'acord. Hauríem de veure si és per les mateixes causes o no. Totalment d'acord. Uh, en fi, parlo de la franja ara simplement perquè és l'espai que, que, que ha sortit perquè ara mateix doncs, és l'espai que m'ha tocat de tocar. No? Una cosa, però, i, i sé que és l'hora, eh? jo també faig classes amb els futurs mestres i en fi, no puc estar més d'acord que el problema aquí és un problema de necessitat que qui és i qui serà futur mestre de la llengua entri molt més capacitat de com entra, se li ofereixi durant la carrera una formació molt més bona de la que se li ofereixi, que per tant els mestres de la Facultat d'Educació 1. no facin les classes en castellà, com passa avui majoritàriament a la UB, 2. no facin faltes quan escriuen, 3. llengua oral no se n'ha parlat, quina llengua oral fan servir, etcètera, etcètera, etcètera. I que per tant aquesta imatge de rigor i de qualitat lingüística es transmeti també no només a l'escola, als cicles inicials, mitjà, superior, secundària, sinó també a la universitat dels futurs mestres. Perquè si no, acaben entrant a la facultat mestres que no han aprovat mai de la vida l'assignatura de català, mai, mai, amb unes notes de tall de 5 sobre 14, per tant, amb tot suspès, etcètera, etcètera, que ara no tenim temps. Però aquest és el... Jo crec... I això és una qüestió política, eh? Això és una qüestió bàsicament política. Bé, jo, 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 jo sé que us esteu contenint tots, eh? i feu bé, eh? perquè necessitem, necessitem 15, minuts de, 15 minuts de descans.